És molt important que hi hagi un debat sobre el Tractat de Lliure Comerç en els Estats Units, especialment en aquest moment en què estem debatint la proposta europea sobre el capítol social i medioambiental del tractat. El que a nosaltres ens agradaria que els drets de laborals i els drets dels treballadors a la Unió Europea i també als Estats Units anessin cap a uns estàndards cada cop més alts en línia amb els de l'Organització Internacional del Treball. En aquest sentit, qualsevol aportació que els sindicats com a representants dels treballadors puguin tenir sempre serà benvinguda per la Comissió Europea per fer un treball, un acord que sigui el millor possible.